Tothom, en major o menor mesura, ha sentit a parlar d'Albert Einstein i de la repercussió que va tenir a la comunitat científica, però no són tants els que coneixen el seu treball. Se li atribueix la famosa i desafortunada frase «tot és relatiu», però ni va ser ell qui la va dir ni té res a veure amb la seva teoria. Einstein va sacsejar la comunitat científica a partir de la seva teoria de la relativitat especial perquè trencava amb els fonaments de la mecànica de Newton i avui en dia segueix sense deixar ningú indiferent. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobon Jord i en aquests vídeos tractarem la relativitat especial. Per entendre l'origen de la relativitat especial ens hem de situar a mitjans del segle XIX. En aquella època s'estava investigant l'electromagnetisme i Clerk Maxwell va aconseguir sintetitzar les lleis electromagnètiques en 4 equacions, anomenades equacions de Maxwell. Més enllà d'entendre aquestes equacions, que per molts poden semblar inscripcions pertanyents a anells de poder de la Terra mitjana abans que expressions matemàtiques i que ja analitzarem en futurs vídeos, el que cal destacar és que prediuen l'existència d'ones electromagnètiques i en particular que la llum es comporta com aquest tipus d'ona. Calia, doncs, incorporar les ones electromagnètiques dins de la classificació d'ones. Fins aleshores, les ones es classificaven en ones longitudinals, segons si la pertorbació de l'ona era paral·lela a la seva direcció de propagació, o en ones transversals, si la pertorbació era perpendicular a la seva direcció de propagació. En la seva versió més simple, ambdós tipus d'ones poden expressar amb una funció sinusoidal, amb l'única diferència que les ones longitudinals descriuen la diferència de posició respecte d'un punt inicial en l'eix de moviment, mentre que les transversals descriuen l'alçada de la pertorbació. Cal afegir que aquestes ones es descriuen, en general, per la seva amplitud, per la seva longitud d'ona lambda, pel seu període i per la seva freqüència nu. Si agafem una ona simple que es repeteix almenys un cop, aquestes quantitats es poden identificar fàcilment. L'amplitud és l'alçada de l'ona i, com veurem més endavant, està relacionada amb la seva energia. Seguidament hi ha el període, que és el temps que triga l'ona en repetir el seu comportament. També s'hi pot identificar la longitud d'ona, que és la distància entre pics de l'ona, però és important no confondre-la amb el període, que semblaria tenir la mateixa distància. Fixeu-vos que estem analitzant l'ona en un eix temporal i la longitud d'ona ha de tenir unitats de longitud. Sabem que per obtenir una longitud cal multiplicar un temps per una velocitat, la longitud d'ona es defineix com el període multiplicat per la velocitat de propagació de l'ona. Finalment, la freqüència, que és el nombre d'oscil·lacions o períodes per unitat de temps, s'obté a partir de la inversa del període. També es pot utilitzar l'equació emprada per la longitud d'ona per tal de definir la freqüència com la velocitat de propagació de l'ona sobre la longitud d'ona. Seguint amb les classificacions, una ona es pot catalogar segons la seva direcció o forma, però també si són unidimensionals, com les que hem analitzat fins ara, o multidimensionals, com ho serien les pròpies ones electromagnètiques, que, a més de propagar-se en direcció perpendicular al camp elèctric E, que és un vector tridimensional, també ho fa perpendicularment al camp magnètic B, que també és tridimensional. Finalment, les ones es classificaven segons el seu medi necessari de propagació. Les ones mecàniques necessiten un mitjà com l'aire, l'aigua o un medi elàstic per propagar-se, però les ones electromagnètiques no semblaven necessitar un medi. El fet que les ones electromagnètiques semblessin no necessitar cap medi per propagar-se presentava un problema, ja que costava acceptar la presència d'un camp elèctric amb l'absència de càrregues elèctriques que permetessin la seva oscil·lació. A més, com que a la física tots els objectes similars tendeixen a tenir comportaments similars, es va concloure que les ones electromagnètiques havien de propagar-se per un medi que van anomenar èter. L'èter no era aquest objecte de videojoc ni cap anestèsic conegut. L'èter era un medi invisible, que no s'havia detectat, que tenia una configuració de càrregues elèctriques capaç de permetre l'oscil·lació dels camps elèctric i magnètic, permetria la propagació de les ones electromagnètiques, per exemple la llum dels estels en l'espai, i que calia descobrir-ne les propietats. Aquest medi va ser un objecte de gran controvèrsia a l'època. Hi havia qui creia que l'èter era arrossegat, és a dir, l'èter viatjava juntament amb la Terra en l'espai, de manera que no hi havia moviment relatiu entre la Terra i l'èter, i aquest acompanyava la Terra en l'òrbita al voltant del Sol. D'altra banda, hi havia defensors de l'èter estàtic, present a tot l'espai i immòbil respecte a la Terra, i que s'havia de poder detectar a partir dels canvis en la velocitat de la Terra en la seva òrbita. D'aquestes dues posicions, l'èter arrossegat presentava problemes amb diversos experiments, essent un d'ells l'efecte conegut com aberració estel·lar. L'aberració estel·lar, que té un nom terrible per la transcendència del seu descobriment l'any 1727 per Bradley, és el fenomen que descriu el moviment aparent dels cossos degut a la velocitat de l'observador. Dit d'una altra manera, pel simple fet d'estar observant una estrella des d'un cos en moviment, que és la Terra en la seva òrbita, aquesta estrella ens sembla estar en una posició que no és la vertadera. Per comprendre aquest fenomen, primer ens cal entendre com funciona la composició de velocitats a nivell clàssic.
Imagineu que esteu quiets al carrer mirant la carretera. Permeteu-me afegir un parell d'arbres i un solet en repòs per fer més clar que és un carrer i donar-li una mica de color. De sobte veiem que per la nostra dreta apareix un cotxe conduint cap a l'esquerra i alhora veiem per la nostra esquerra una persona anant en patinet elèctric cap a la dreta. Aleshores, observem que els dos s'apropen cada vegada més fins que arriba el fatídic moment en què es creuen. Podeu estar tranquils, cadascú va pel seu carril i no xoquen, altrament el problema de física seria un altre. Tornant al moment inicial, podem dir que des del nostre sistema de referència, en què estem en una velocitat en repòs amb velocitat v0, el patinet té una velocitat v1 positiva cap a la dreta i el cotxe té una velocitat v2 positiva en sentit contrari, cap a l'esquerra. Seguint els principis bàsics de la relativitat clàssica, aquest mateix fet es pot explicar des del sistema de referència inercial del conductor del patinet. Des del seu sistema de referència, ell està quiet sobre el patinet i veu que els arbres i el sol, que des del nostre sistema estaven en repòs, se li apropen amb velocitat menys v1 i veu el cotxe conduint a una velocitat v2 menys v1. Recordem que v1 és positiu cap a la dreta i per tant menys v1 és un vector positiu cap a l'esquerra, de manera que la velocitat v2 menys v1 del cotxe és més elevada cap a l'esquerra que en el sistema en repòs. De forma anàloga, aquest esdeveniment es pot tractar pel sistema de referència del cotxe, en el que el conductor es troba en repòs, el sol i els arbres se li apropen amb velocitat menys v2 cap a la dreta i es creu el patinet que va a velocitat v1 menys v2, és a dir, més ràpid cap a la dreta. Encara que l'esdeveniment és el mateix en els tres casos, les velocitats descrites en cada sistema de referència són diferents. De fet, si analitzem les equacions, podem veure que totes les velocitats del sistema del patinet són les mateixes que les del sistema propi en repòs, però restant a cadascuna la velocitat del patinet. Això passa exactament igual pel sistema de referència del cotxe. Per tant, per canviar del sistema de referència des del nostre propi en repòs al d'un cos en moviment, cal afegir la velocitat que té el cos a tota la resta d'objectes, però en sentit contrari. El mateix problema que hem tractat amb la composició de velocitats el podem portar a l'àmbit de l'aberració estel·lar. En aquest cas, nosaltres som el Sol, el cotxe és la Terra en òrbita i el patinet és l'estrella que volem observar, però que estarà més llunyana en l'eix de les Is i en repòs des del sistema de referència del Sol per simplificar els càlculs. La Terra, que té velocitat Vx cap a l'esquerra, rep un feix de llum amb velocitat de la llum c generat per l'estrella. El vector de la llum es pot descomposar en components x i y i la tangent de l'angle que formen es calcula a partir de la component y sobre la component x utilitzant les regles bàsiques de trigonometria. No obstant, les estrelles es mesuren des de la Terra i cal analitzar l'esdeveniment des del sistema de referència de la Terra en repòs. En el canvi de sistema de referència, l'estrella emet un feix de llum mentre viatja cap a la Terra. Utilitzant la composició de velocitats que hem treballat anteriorment, en aquest sistema de referència l'estrella i el propi Sol viatgen cap a la dreta en velocitat Vx, però no són aquests els objectes que ens interessen. Per entendre l'aberració estel·lar clàssica, cal aplicar la composició de velocitats a la llum, que en aquest cas té una velocitat c'. Encara que la component vertical c' és la mateixa, la component horitzontal canvia i cal afegir-li Vx a la component Cx que teníem al sistema de referència del Sol. No puc emfatitzar ni remarcar prou que això és vàlid només a nivell clàssic. Amb aquestes quantitats es pot calcular novament la tangent del nou angle i és fàcil comprovar que les tangents difereixen per la component Vx sobre c. Això hauria de ser suficient per demostrar que els angles d'ambdós sistemes de referència són diferents, però podem anar més lluny i calcular, fent servir diferents propietats trigonomètriques, la tangent de l'angle recte. Aquesta expressió, portada al límit en què Vx és molt menor que la velocitat de la llum i per angles propers a pi mitjos, o 90 graus, es redueix a que la diferència entre els angles és el quocient entre la velocitat de la Terra i la velocitat de la llum. El resultat que traiem d'aquesta anàlisi és que, degut a la velocitat de la Terra al voltant del Sol, els angles dels dos sistemes de referència no són els mateixos. D'aquesta manera, per tal d'observar una estrella immòbil des de la Terra, cal observar-la des d'un angle diferent al que seria realment. Que els angles no siguin els mateixos pot semblar poca cosa, però la importància d'aquest fenomen s'observa quan tenim en compte el moviment complet de la Terra. Als càlculs anteriors només havíem tingut en compte la component x de la velocitat de la Terra, però cal tenir en compte que també tenen una component z, una component de profunditat, ja que la Terra està orbitant al voltant del Sol en un pla xz. Dit i fet, tenint en compte ambdues components del pla, el problema es converteix en una estrella en repòs que il·lumina la Terra en òrbita. No obstant, degut a la velocitat de la Terra i a la diferència d'angles, que succeeix tant a l'eix de les X com al de les Zetes, el que s'observa des de la Terra és una estrella en moviment aparent i que no correspon amb la realitat de l'estrella en repòs. Gràcies al fenomen de l'aberració estel·lar es pot explicar aquest moviment aparent i situar les estrelles al punt en què els hi toca. Aquest fenomen és conegut des de fa segles i s'ha mesurat múltiples vegades. Quin problema té, doncs, amb l'èter arrossegat?
Veiem-ho incloent a les animacions un telescopi que, evidentment, no està a escala. Per tal d'aconseguir detectar llum, l'aberració ens indica que cal modificar l'angle d'observació. Per tant, el telescopi ha de mirar cap a una direcció diferent a on és realment l'estrella per poder captar la seva llum. Això no passa en el cas de l'èter arrossegat. Si la Terra arrossega èter i la llum s'hi pot propagar, la llum es propaga a través de l'èter de forma que no cal corregir l'angle del telescopi. En aquest cas, l'aberració estel·lar no es produeix. Per tant, l'èter arrossegat contradiu els resultats empírics que confirmen l'aberració estel·lar i aquesta hipòtesi quedaria, inicialment, descartada. Essent aquest el cas, es podria pensar que el comportament real de l'èter és l'estàtic, perquè seria compatible amb l'aberració estel·lar. No obstant, a la dècada dels 1880 es van realitzar diversos experiments que determinarien el futur d'aquesta confrontació de posicions relacionades amb l'èter, però que haurem de deixar per futurs vídeos. Si us ha agradat, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i ens veiem al proper vídeo. Adeu, amics!